Hola, què tal? Benvinguts un dia més avui en companyia de l'Andreu Coll. Què tal, com estem? Bones tardes. De moment bé, gràcies a Déu. Doncs que duri, perquè amb tot això del Covid i tot plegat, ho hem de dir, no? Sí, Estem bé, gràcies a Déu, sí, no? tant i tant. Com l'has viscut aquest confinament, Andreu? Bé, el confinament jo l'he viscut, com tothom, gairebé, molts dies a casa i sortint lo mínim i fent-ho molt bé. Ara esperem que això continuï tal qual està, la gent es portin bé i que no tinguem rebrots i que tots puguem anar fent la vida com abans. Això és el que jo espero. Ara, com anirà, ja no arribo tant. Molt bé, l'Andreu no el tenim aquí per parlar de la Covid-19, No, sinó primera com a president del Tradicat. S'acosta Sant Joan i veureu el què. Tot i que segurament hi ha molta gent que sap què és el Tradicat, però per posar-nos al dia. Tradicat, evidentment, és Tradicions Catalanes, el nom exacte. A partir d'aquí, bàsicament, està enfocat de cara als focs de Sant Joan, a la Flama del Canigó. És, diguéssim, el més important que tenim a fer durant l'any, cuidant-nos de ser portadors de la flama a tot el que són les comarques d'Osona i el Ripollès, des de dalt a Coll d'Ares, com fa 50, ara ja som 54 o 55 anys. Tot i que ja la cosa està pràcticament, diguem, en fase 3 tot arreu, però durà ser diferent aquest any, o no? El recordarem i el recordarà tothom. Perquè sí, hi ha variacions, evidentment, sobretot pel tema de la Covid, que és que la ruta normal que fem des de Coll d'Ares cap a Vic, aquest any té, evidentment, canvis d'horaris, sobretot pel tema de que molts alcaldes o molts ajuntaments, diguéssim, no fan el que fan normalment, sinó que s'han restringit en el moment actual. Després, aquest any allà dalt no hi ha res, només farem la rebuda de la flama, encendrem el pebeter, això sí, i després, a partir d'allà, segurament cantarem els segadors, evidentment, i agafarem i farem la ruta normal direcció cap a Camprodon. Que es dona la casualitat que a Camprodon, com sempre, el dia aquest és la festa major, i aquest any primer tampoc feien gran cosa, ara fan algun acte i evidentment ens van demanar per l'horari, a veure si el podíem bellugar una mica, perquè si no l'alcalde no hi podria ser si fan un acte que es coincideix. Hem lograt que no coincideixin, deixarem la flama i també farem el mateix, direcció cap a Sant Joan de les Abadesses. Jo us explico una mica el recorregut, perquè Sant Joan de les Abadesses cada any ens reben al monestir. Enguany també vam parlar amb ells. Ha semblat oportú que, degut a la fase que estem, diguéssim, doncs que podrem entrar al monestir amb la separació corresponent amb la gent, entrarem a dins el claustre i allà fem l'encesa del pebeter de Sant Joan, que és allà al mig, que per cert és una festeta molt maca, Sant Joan sempre és un dels llocs molt bonics que tenim a la ruta. Llavors, tant per la part del senyor rector com per part de l'Ajuntament de Sant Joan, s'han preocupat de que arribés la flama, vull dir que això estem molt contents, perquè quan nosaltres vam fer les cartes primeres de dir «Aviam aquest any què voleu fer?», pensàvem ja en qui contestarà o si voldran fer-ho o no. Després hem estat molt contents perquè pràcticament tenim molts pocs llocs que hagin dit que no i sempre són llocs molt petits, evidentment. De Sant Joan saltarem a Ripoll. A Ripoll, enguany, també no fan una gran festa, però sí que és veritat que se l'han jugat una mica en fer una mica de rebuda, una mica maca, a davant del monestir. Com sempre, els senyors que venen corrents a buscar la flama amb relleus, aquest any l'Ajuntament de Ripoll els hi ha posat a disposició una furgoneta d'aquestes mitjanetes, grosses, que puguin anar tots a dins perquè només facin el relleu d'un a un, que no vagin tots amb un pilot, per evitar precisament això que parlàvem abans. I després, a davant del monestir, han preparat una mica d'espectacle d'un quart d'hora o 20 minuts, que hi haurà un ballarí que farà una mica d'espectacle, hi haurà un petit entarimat amb els músics que tocaran i llavors entrarem, com sempre, dins el monestir a fer l'ofrena sota la tomba del Guifré el Pelós. I els senyors aquests dels atletes pujaran a dalt del campanar, un o dos, i encendran el El pebeter del pebetent. campanar del monestir. I després d'allà nosaltres ja saltem directament a Can de Bànol. Can de Bànol també és un lloc que de tota la vida també han recollit la flama i aquest any també vam parlar amb l'Ajuntament, també estan molt interessats que hi arribi, però tenen un petit problema i és que ells tenen un grup d'atletes, que això està molt de moda, els atletes, els ciclistes, els motoristes, per la banda quan marxes cap a Ribes que hi ha el pavelló, doncs allà ens esperaran i ells entraran Molt igualment, bé. acompanyats dels motoristes i faran una petita rebuda a la plaça, també, evidentment, sense coca, ni sense llangonissa, ni sense cap beure. Clar. I després saltem a Sant Hipòlit de Voltregà.
Sant Hipòlit sí que ja van telefonar també dient que el volien rebre en el monument que hi ha de mossèn Cinto. Allà faran una petita poesia, farem el missatge d'enguany i també no fan foc. Per tant, d'allà saltarem a la Gleva, que la Gleva és un posto molt simbòlic per la comarca d'Osona, patrona de la Plana, evidentment la Mare Déu de la Gleva, el senyor rector no ha posat mai cap pega, l'alcalde de Masies en aquest cas tampoc, evidentment, i esclar, la Gleva és un lloc petit que no hi ha els quatre conciutadans que viuen per allà a la vora, i allà fan un foc re d'un bidonet de petit, encenem i queda molt maco. I després d'allà, el que sí que ens van demanar, que llavors ja anem cap a Vic, que a Vic sempre arribem molt tard perquè hi ha més pobles entremig, enguany a Vic aquest any arribarem bastant més d'hora. Normalment sempre arribem a quarts d'onze tocats, i aquest any, en principi, serà entre quarts de nou a les nou com a molt. Per tant, a Vic no hi ha foc a la plaça, també val la pena de dir-ho, i amb l'Ajuntament, quan hi vam parlar, s'ha acordat que faran un paveter o un quinquer, el rebaran els regidors que hi hagin, i resulta que allà ens esperaran, farem en el paveter aquest o en el quinquer, allà a l'Ajuntament mateix, i quedarà penjat a la façana de l'Ajuntament on hi ha la balconada, durant la nit de Sant Joan. Això és el que hi haurà a Vic, vull dir, ja sabeu que també s'han suspès tota la Festa Major, vull dir que fan coses molt puntuals. Diguem que, clar, que tot plegat farà, no m'atreviria a dir deslluït, perquè no seria la paraula correcta, perquè no és un problema d'organització, sinó és un problema que, pel que ens està passant, fa que les festes importants o l'afluència de gent que hi ha aquest any siguin... Ja que has dit això, que m'ha agradat molt, és perquè ara m'ha vingut una cosa al cap, que a més ara no hi pensava i ara m'hi has fet pensar, és el tema que, esclar, nosaltres des del primer moment que va haver-hi la pandèmia, sí que és veritat que vam pensar, ai, Sant Joan, no?, perquè en les pitjors èpoques o les últimes èpoques del franquisme, que va ser quan la gent, els primers portadors de la flama, venien per Coll d'Ares precisament, que hi havia la Guàrdia Civil, la Gendarmeria, que era molt complicat, vam pensar, ostres, no podem permetre, diguéssim, que un virus ens faci perdre una festa tan important com és la de Sant Joan, la nit de Sant Joan, o sigui, el solstici, tot plegat, perquè a més, ja no simplement pels anys que fa que ho fem, que hem lograt, després de moltes batalles, molta gent, des dels primers fins als que estem ara, hem lograt que sigui una mica la festa dels Països Catalans. Amb això sempre hi ha hagut disputes, uns sí, els altres no, aquestes coses que passen, però la gent, al final tu ara parles amb molta gent de tot arreu i tothom més o menys sap de què va el tema de la flama del Canigó, del foc de Sant Joan. Per tant, nosaltres no volíem, llavors vam dir, encara que estigui tancat, el que sí que farem serà anar a Coll d'Ares, de la manera que sigui, i encendre el paveter. Tant si ens el poden pujar per no sé com, però hem lograt que no sigui tan difícil i que no perdem aquest any, diguéssim, no perdem l'any que estem, el 2020, no sigui recordat perquè no va arribar la flama del Canigó, sinó que la flama arribarà. Hi ha coses que es poden fer telemàticament, com algunes que s'han fet, però aquesta no quedaria gaire bé, telemàticament, doncs, encendre el paveter, que també s'hauria de fer, si convingués, però... Sí, evidentment. Sí que és veritat, per altra part, que, per exemple, el mateix dia 23, a dalt a Coll d'Ares, nosaltres estem molt en contacte i col·laborem de fa uns quants anys amb Òmnium Cultural. Des d'Òmnium Principat, aquest any ens van demanar si podrien fer l'encesa dels portadors que baixen del Canigó a primera hora del dematí, fer l'encesa a dalt a Coll d'Ares. Nosaltres, en principi, sempre i quan, i nosaltres sempre anem per la part de la tarda, vam dir que ens posàvem d'acord i després s'ha lograt que els agents rurals siguin els encarregats d'estar a les 8 del dematí a Coll d'Ares per controlar una mica la situació en cas que hi pugi massa gent. En teoria, al no haver-hi la festa i només deixar pujar, entre cometes, equips de foc, sí que és veritat que si hi ha algú que vol pujar, no li pots privar. Jo sóc el primer que sempre dic que no podem privar a ningú a pujar, i menys en una festa popular, no? Això està clar, vull dir que tothom ho entengui, que no es fa per prohibir ningú, sinó per respectar una mica que no s'ompli de gent, perquè tampoc hi ha res, vull dir, simplement és el fet. Val a dir que, precisament perquè és un any, tal com deies tu, Sebastià, un any una mica complicat, diguem, hem tingut quantitat de trucades i quantitat de missatges que volen anar a Coll d'Ares, perquè això ja sol passar. Ja sembla que és l'efecte crida, no? És l'efecte aquest cridaner de sempre. El contrari al que s'hauria de fer. Després, ells hi seran a partir de les 8,
I pujaran, aquest any serà el principal lloc de trobada d'equips de foc de Catalunya. Allà hi pujaran des de gent del Delta de l'Ebre, es permet un cotxe per equip, amb dues o tres persones, això no hi ha problema, no posaran masses pegues. Sí que és veritat que si no són de la unitat familiar, hem de recordar que si no són de la unitat familiar tothom ha d'anar amb mascareta, i si són de la unitat familiar i són dos, doncs no fa falta per anar amb el cotxe. Puja gent del Delta de l'Ebre, gent del Baix Llobregat, gent del Balaguer, gent de... qui més tenim, perquè n'hi ha molts? Ah, sí, gent de la part de sota Montserrat, o sigui, de la banda d'Esparreguera, de Monistrol, tota aquella zona. Hi ha una bona llista de gent, no sé si hi havia cap una vintena i pico de grups per pujar, deixant a part tots els d'aquí, que ja són més habituals. I una cosa que sí que els hi vaig demanar a molts, els dic, home, aviam, si tots pugeu amb Tradicat a buscar la flama, tota aquesta zona de per aquí, sempre a partir de quarts de quatre, enguany no ens hi aneu a les 10 del matí. Nosaltres també ho fem, seguim l'horari per entendre'ns. Després, per aquest sentit, en principi ens hem posat d'acord i pot ser una festa molt maca i bueno, esperem doncs, que surti tot molt bé i no hi hagi cap inconvenient amb res. Molt bé, estem segurs que sí, serà un any diferent, un any especial, segurament no hi haurà les aglomeracions i d'això es tracta, però per ser la 54a edició l'important és que sí, és que es pugui fer i que d'una manera o altra doncs es mantingui la tradició i que no ho perdem. D'això es tracta. Un plaer, com sempre. Molt bé. I desitjar-vos molta sort i felicitar-vos a tu i a tots els organitzadors, perquè realment això porta feina i mantenir les tradicions catalanes és complicat sempre. És complicat, sí. Però és bàsic i cabdal de mantenir-les. I moltes gràcies a vosaltres també per sempre per l'atenció que ens teniu. Vull dir que hem col·laborat moltes vegades i em penso que és el que hem d'anar fent a partir d'ara també. Molt bé, Andreu Coll, moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, tornarem amb un altre convidat convidada properament. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.